bàsicament les fallades que hem pogut detectar nosaltres són incompatibilitat de la pàgina web de votació amb alguns navegadors d'internet, problemes de compatibilitat i configuració amb els ordinadors, els que requerien en alguns casos un programari addicional i el baixar-ho doncs, en algun cas no era fàcil. I una altra de les incidències que hem detectat és el retard en rebre els SMS de verificació per poder fer efectuar el vot per internet. En segon lloc, un cas concret també, no? Perquè he vist que l'Ajuntament xifrava en 8 els punts on hi havien hagut problemes. Nosaltres, per exemple, tenim un de detectat, crec que és significatiu, no? A la casa a la Bonmaison, aquí al barri de Ciutat Vella, que fins a 2/4 o 3/4 de dues, segons ens han dit la gent que porta el control d'aquest punt de consulta, de les 60 persones que havien anat a votar, només efectivament ho han pogut fer 5. Per tant, moltíssimes, o un tant per cent elevat, perquè 60 persones tampoc són moltes, però sí que el fet que només poguessin votar 5 no arriba per tant ni al 10% dels que han pogut votar finalment per problemes tècnics. Una altra qüestió que volíem treure i posar sobre la taula és els punts de vot presencial. Nosaltres denunciem la poca privacitat o la nul·la privacitat en alguns dispositius de vot presencial, perquè les pantalles són absolutament visibles i no es garanteix la visibilitat del vot, fins al punt que fins i tot algunes de les persones encarregades d'aquests punts de votació es col·loquen a darrere de les mateixes persones. No hi ha una cortina que et tapi i que impedeixi veure el que estàs votant. Una altra qüestió que jo crec que no està funcionant és adreces. Hem detectat algunes adreces incorrectes dels 108 punts presencials. Per exemple, Trinitat Vella, Baró de Viver o aquí a Barna Centre, que era un dels punts que la gent podia votar, el portal de l'Àngel, finalment no estan allà, sinó que està molt més amunt tocant a la plaça Catalunya. Aquest també és una de les altres incidències que hem pogut detectar. I en tercer lloc, i la que ens sembla més important, que no és una incidència tècnica, però sí que jo crec que té una lectura política i una lectura que jo crec que, bueno, doncs que ens preocupa molt més, és l'ocultació, la contínua ocultació de l'opció C. Els tríptics que encara estan repartint els informadors, que són aquests, una vegada més doncs, l'opció C és inexistent. L'única presència de l'opció C en els tríptics que s'estan repartint des dels informadors és aquí, en versió catalana, i aquesta posa petit aquí en la versió castellana. Per tant, la informació que avui encara es dona a l'entrada dels punts d'informació, dels punts de votació, perdó, és mínima. També hi ha una ocultació de la tercera opció en el web bcn.cat/diagonal. I una cosa que també ens sorprèn és l'ocultació de l'opció en els intranets de les entitats col·laboradores, en aquests casos concretament la Caixa Catalunya i Caixa Pensions. Quan tu entres, la primera pàgina que apareix en la gent que vota a través de les entitats financeres és quina diagonal t'agrada més i parlen de l'opció A i de l'opció B. No surt, en canvi la C. Sí que surt després en l'última pantalla quan tu pots votar. Lògicament surten les tres opcions, però d'entrada les dues que et presenten són l'A i la B. Creiem sincerament que aquesta no és una manera correcta d'informar. I després, bé, per nosaltres hi ha un altre problema molt important que ja el temíem, que ja vam denunciar la setmana passada, i és tota la tasca que estan desenvolupant els informadors. Més enllà vull dir també d'un fet que també ens sembla insòlid, no? Gent contractada per l'Ajuntament de Barcelona i que sigui incapaç d'expressar-se en català en més d'un cas, i de dos i de tres, que hem rebut queixes de diferents persones. Però a banda d'això, que ja ens sembla prou important, la feina que estan exercint aquestes persones de control i de derivació directament cap a una de les dues opcions, l'A o la B. Això, i en tot cas qui vulgui doncs, aprofundir en la informació o qui vulgui posar-se en contacte a través de persones que han volgut denunciar-ho, nosaltres us podem facilitar els seus telèfons. Gent que ens ha trucat, que quan han demanat per què no informeu sobre la lletra C, diu que ells tenen la recomanació de només parlar de l'A i de la B, perquè de fet la C és no fer res. I això és una recomanació que s'està fent des d'aquestes 114 persones que són contractades per l'Ajuntament de Barcelona i que una vegada més és un exemple més del que nosaltres hem denunciat del trencament del principi de neutralitat de l'administració municipal.